Doncs com dèiem, la Generalitat ha aprovat inicialment el pla director urbanístic amb què es redueix notablement la xifra d'habitatges que fins ara es podrien construir en 7 comarques del litoral català, entre elles el Garraf. Concretament, dels 100.000 habitatges que preveuen els planejaments actuals dels municipis afectats, finalment se'n podrien construir aproximadament la meitat. La idea és treballar en un nou model urbanístic a la costa catalana que s'adapti també a les noves realitats del canvi climàtic. L'afectació d'aquest pla director ja ha arribat als ajuntaments del Garraf, que avui demanaven temps per estudiar el pla. Es reduirà la construcció, sobretot a urbanitzacions i zones periurbanes. El pla director urbanístic en el que la Generalitat ha treballat en el darrer any contempla aturar la construcció de poc més de 5.000 habitatges als municipis costaners del Garraf. Es tracta de reduir el nombre d'edificacions contemplades en els planejaments municipals i que no afecta els planejaments que ja s'han començat a tramitar. Per municipis, el que té més afectació és Vilanova i la Geltrú, on es planteja reduir 4.180 habitatges, seguit de Sitges, amb 562 habitatges, Cubelles, amb 292, i Sant Pere de Ribes, amb 273. Aquest pla director ha rebut ara l'aprovació inicial i es preveu que a finals d'any pugui rebre la definitiva. Ara els ajuntaments tenen un temps per presentar al·legacions i és, per exemple, el que ja han anunciat que faran els ajuntaments de Vilanova i Sant Pere de Ribes. Políticament, aquests dos ajuntaments veuen bé reajustar la política de construcció de nou habitatge programat en el seu dia, però vol reajustar i, sobretot, acabar d'estudiar bé la proposta en els propers dies, intentant que es preservin les competències municipals. Evidentment, nosaltres fa temps que hi estem treballant, hem mantingut converses amb la Generalitat, però no han fructificat de la manera que nosaltres esperàvem. Penso que el que suposa aquest pla director, el que pot suposar aquest nou pla director d'hipoteca pel futur de la ciutat i pel projecte de ciutat que penso que tenim, no només a nivell de govern, sinó a nivell de ciutat. Hem d'estudiar una mica de més a fons això. Sobretot el que es vigila és que no hi hagi ingerències en les competències municipals, i això ho mirem prou bé perquè entenem, no?, que els municipis, que són qui coneixen el micro de l'ordenació del territori, tenim moltes coses a dir i també tenim competències que ens garanteixen aquesta situació. I, per una altra banda, una revisió dels paràmetres, si són adequats o no, i també a fer les al·legacions pertinents. En el cas de Sant Pere de Ribes, l'afectació és poca, però des de l'Ajuntament es vol acabar d'estudiar bé el contingut del pla director. D'entrada, recorda que hi pot haver contradiccions amb el fet que es redueixi l'edificabilitat programada i, a la vegada, que el Pla Territorial de l'Habitatge consideri les poblacions del Garraf com a municipis amb una forta demanda d'habitatge acreditada. Els sectors de l'Autòdrom i de Can Jove no es veuran afectats pel pla director, segons l'Ajuntament ribetà. El pla director urbanístic preveu frenar la construcció de 46.000 habitatges i hotels en 7 comarques del litoral català, el que suposa quasi la meitat del que contemplen actualment els planejaments urbanístics dels seus municipis.